Toc Toc Teatre Laurona ha tornat a pujar als escenaris aquest dissabte. La companyia de les franqueses ha representat l'obra Toc Toc al Centre Cultural de Corró de Vall amb motiu de la desena mostra d'arts escèniques, el festival que pretén donar suport a la creació artística amateur. L'obra ja és la tercera vegada que es representa, però els lleugers canvis i la potenciació dels gags còmics han fet riure a tots els espectadors, tot i que competiran amb altres companyies mitjançant vots del públic, els ballesans asseguren que el seu únic objectiu és que el públic passi una bona estona. El 16 d'abril, al Teatre Auditori de Bellavista, es celebrarà la Cluenda del Festival, on es lliuraran els Premis de Participació i el Premi de l'Espectador. Nosaltres el que volem és actuar, fer-ho al màxim de bé, que el públic quedi content que s'ho passin bé i ja està. Després el tema de concurs, doncs bé, mira, això va com va, vull dir, no té més. Per nosaltres, eh, diem, diguem, no és el més important. El que volem és actuar i, quedar satisfets, sobretot nosaltres, i que el públic s'ho passi bé, esclar. Com que estem molt ficats en aquesta obra i volem que la gent disfruti, s'ho passi bé, doncs, evidentment doncs, el que hem de fer és assajar, treballar-ho, posar-hi tots els cinc sentits i, i, bueno, fer donar el màxim de nosaltres.